Perquè avui he comunicat als membres del govern la data de les properes eleccions al Parlament de Catalunya. D'aquí a unes setmanes s'aprovaran i es publicaran els decrets pertinents. Acabo de parlar també amb el president del Parlament de Catalunya i amb el cap de l'oposició. A tots ells els he traslladat en l'exercici exclusiu de les meves atribucions com a president de la Generalitat la meva decisió de convocar el poble de Catalunya a exercir el seu dret democràtic el proper diumenge 28 de novembre. La data escollida entra perfectament en els terminis legals i representa una fita de normalitat, d'estabilitat democràtica. Just 4 anys després, els ciutadans i ciutadanes podran decidir, amb el seu vot, quin camí caldrà seguir en el futur. Seran, sens dubte, unes de les eleccions més transcendents de la nostra història recent. Temps hi haurà per fer balanç de l'acció del govern, de fer balanç, de valorar-la i jutjar-la per totes les forces polítiques i per al conjunt de la ciutadania. Encara queden setmanes fins a la data de les eleccions i treballarem amb total intensitat i normalitat fins al darrer moment, assumint totes les nostres obligacions i responsabilitats. L'agenda política no està tancada encara. Deia que aquestes eleccions són decisives i molt importants. Ens hi juguem molt. Arribem en un moment especial i exigent, en un context de crisi econòmica greu, confrontats a canvis socials de gran profunditat, amb un descrèdit general de la política, molt poques setmanes després de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut i enmig de no poques tensions polítiques en les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya. Com a president de la Generalitat, crec que estic obligat a demanar a les forces polítiques que concorreran a les eleccions dos principis irrenunciables: lloc net en l'acció electoral i claretat en les propostes polítiques. Els reptes que tenim plantejats no es resolen amb eslògans ni amb desqualificacions simplificadores. Calen idees i solucions. Cal dir la veritat i cal parlar clar. Cal un autèntic debat polític d'alt nivell. També voldria demanar als ciutadans i ciutadanes de Catalunya una altra cosa. El que siguin conscients del moment extraordinàriament important que ens toca viure. Amb el seu vot, amb el vostre vot, decidireu molt més que una majoria, un president o un programa de govern. Decidireu quin camí ha de seguir Catalunya, no en una legislatura, sinó segurament en tota una generació. I en aquest sentit demano als ciutadans i ciutadanes de Catalunya que s'informin a fons, que pensin en les conseqüències del seu vot i que decideixin en llibertat. En moments com aquests, és el poble i la seva voluntat democràtica la millor resposta als reptes i a les incerteses. Espero que en les properes setmanes i també durant la campanya electoral totes les forces polítiques facin un esforç addicional de pedagogia i desitjo també que els nostres mitjans de comunicació hi contribueixin afavorint un debat democràtic, plural, ric, viu, entenedor i que arribi realment a tothom. Aprofitem aquestes setmanes per fer debats sincers i a fons sobre el nostre present i el nostre futur. Crec que ens calen més que mai.